Bé, bon dia de nou, ara són les 11 i 19 minuts del matí. Seguim en directe aquí al Primera Columna, Canal 21 Ebre, i ja els hem anunciat que avui també volíem parlar amb Joan Antoni Panisello, que és un dels portaveus de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per haver vingut. A vosaltres, per invitar-me. El dia abans de la... No, el dia abans no. A les vespres de la nova Piraguada Popular, de la 12a edició de la Piraguada Popular en Defensa de l'Ebre, entre Xerta i Aldove Tortosa, com ve sent habitual, heu avançat una miqueta la cita, no? La cita de cada any de la Piraguada. Sí, és la 22a. En principi s'havia de fer el proper diumenge, el dia 18, però hi ha un aconteixement que ens interessa també contextualitzar-ho dins de la nostra lluita, dins de les nostres reivindicacions, que és la manifestació que es fa a Tarragona per a dir que el projecte Hard Rock pues, no és el que més convé al Camp de Tarragona des del punt de vista urbanístic, però tampoc des del punt de vista de les Terres de l'Ebre, perquè suposa que possiblement hi haurà una amenaça d'ampliar el medi de transversament o de dotar el Hard Rock d'aigua de l'Ebre directament. Claro, si es fa un projecte urbanístic d'aquestes característiques i no tens recursos, doncs tens que mirar cap als recursos d'altres llocs. No? Bueno, per això, llavors vam decidir retassar-la una setmana fins al dia 11 de juny, que és este diumenge. Este diumenge. Preparat, sí. He dit que era la 12a, no, és la 22a. La 22a, sí. Una manera diferent de veure el riu des de dins, i a més en un any com l'actual, en què per la sequera veiem el riu molt baixet. Durant bona part de l'any l'hem vist en un cabal molt baix. El riu està sota mínims i encara hem de donar gràcies a la central nuclear d'Escó, que té una concessió que se té que respectar per qüestions de seguretat. Si no, encara aniria més baix, encara hauria més retenció d'aigua dels embassaments. I bé, bueno, i el que ens preocupa, evidentment, és aquesta situació, ens preocupa molt, però també el que nosaltres veiem en preocupació és que en els propers mesos se podran implantar mesures estructurals perquè quan hi hagi nous episodis de sequera no s'hagi de patir tant. A veure, segurament en unes setmanes, uns mesos, tornarà a ploure. Els embassaments se tornaran a omplir. Però, clar, cada vegada costa més ploure i cada vegada hi ha més demanda d'aigua, els embassaments se buidaran més ràpids, no? Llavors, això requerirà una sèrie de mesures. I, clar, si paral·lelament te surt que volen tornar a construir o tornen a ressuscitar el projecte de la desaladora del Foix, que és la desaladora que es ficaria al terme de Cunit. Cunit és l'últim poble que s'abastís del Consorci d'Aigua de Tarragona. I allà a la desaladora també apropar la xarxa té el Llobregat dintre la desaladora i la desaladora que donés aigua a l'estiu cap a un lloc i a l'hivern cap a un altre, nosaltres creiem que això és la interconnexió de xarxes encoberta. Claro, el projecte ha sortit, el projecte nosaltres el tenim, són 460 i pico de fulles, és molt complicat, és molt complicat d'entendre, és molt tècnic, no? I per això hem demanat a la consellera Jordà una reunió perquè m'ho expliquin realment en què consistirà aquesta desaladora. Però tot apunta aquí, tot apunta que unir les dues xarxes, que per cert, el projecte l'ha fet Aigües del Llobregat, això vol dir alguna cosa, que hi ha molt d'interès, i la idea seria aquesta, interconnectar les dues xarxes a través d'una desaladora. Això no es pot permetre. Tampoc podem permetre que ens prenguin el pèl dient que també podríem, a l'Ebre també podríem rebre aigua del Ter i Llobregat, vull dir, això no s'ho creu ningú. Per tant, hem d'estar atents a aquest tipus de mesures. La interconnexió reversible, no?, que es deia en la seva època. Exactament, la interconnexió reversible. Sí, és un projecte que cada dos per tres el Col·legi d'Enginyers, com a segur que amollen el Col·legi d'Enginyers perquè tragui la notícia, quan hi ha sequera, quan hi ha problemes de subministre d'aigua, i cada vegada surten aquests projectes. Aquest projecte de la desaladora del Foix ja va sortir l'any 2008, se va poder paralitzar i ara ha tornat a sortir. I possiblement el projecte l'aprovarà el Govern de la Generalitat properament. Per tant, aquí hem d'estar atents. Després també hem d'estar atents en el canal Segarra-Garrigues, que és un canal que es proveix de Rialp, de l'aigua del Segre. Este canal va de cara a l'àrea metropolitana de Barcelona. Este canal, paradoxalment, s'acaba en un embassament que es diu el de l'Albagés, i està a pocs quilòmetres de l'embassament de la Llosa del Cavall, que és un dels principals proveïdors d'aigua a l'àrea metropolitana. Vull dir que hi ha molt de fronts oberts i sempre el punt de mira està l'aigua de l'Ebre. O de l'aigua de la conca de l'Ebre, en aquest cas. Exacte. Bé, el Segre és el principal afront de l'Ebre. Sí, exacte. És així. Preocupa també, com deies abans, el projecte Hard Rock, que sembla que no s'acaba de descartar. És un projecte que ha de preocupar també a la gent de les Terres de l'Ebre? A veure, el projecte del Hard Rock és un macroprojecte que possiblement s'aprovarà
dies, per això es fa la manifestació el dia 18 a Barcelona. Serà un projecte de casinos, vull dir, nosaltres aquí no entrem, però hi haurà un hotel, que a l'hotel hi haurà un hotel, a més, en forma de guitarra elèctrica molt espectacular, un hotel que tindrà 6.000 habitacions. 6.000 habitacions és molta habitació, és molta gent, molt de consum d'aigua. Llavors, clar, te surt, hem consultat amb el Consorci de Tarragona, molts diuen que ells no saben res, no els han demanat dotació d'aigua. Per l'altra part, surt l'Ajuntament de Salou i de Vilaseca dient que ells poden aportar l'aigua perquè tenen reserves. A veure, centrem-nos. Si l'Ajuntament de Salou i Vilaseca té reserves d'aigua, aquestes reserves d'on han vingut? Han vingut del trasbassament del Consorci d'Aigua de Tarragona. I si realment tenen unes reserves, per què demanen aigua del CAT? Vull dir, aquí algú està fent trampes, aquí algú haurà de donar explicacions, no? El que passa és que hi ha una urgència i unes maneres de justificar que aquest projecte s'ha de tirar endavant. Aquí són dos models que nosaltres no veiem bé, però per una part és el model territorial, allà tenim un centre que és el Port Aventura, que per cert està perfectament compaginat en un centre, una estructura industrial química molt potent, ho han sabut fer bé, han sabut contrastar una cosa, compaginar una cosa amb l'altra, i per l'altra part està el tema del consum d'aigua. Possiblement, si demanen, no sé, gas, tindran gas, demanen energia elèctrica, tenen energia elèctrica, però d'aigua no en tenen. Llavors no poden construir aquests macroprojectes a un lloc que no tenen recursos. Per tant, preocupa i per això us mobilitzeu també el proper 18 de juny, no? Sí, el proper 18 de juny anirem la... Ara esta setmana ens centrem en la Piraguada. A partir de la setmana que ve farem insistència en què hem d'anar a Tarragona a defensar aquesta gent, perquè és que ens afecta directament a nosaltres. Ja tenim un autobús, ja quasi ple, segurament, i si en fem un altre, podem fer un altre, però la plataforma estarà el dia 18 a Tarragona. Seran les dues accions que fareu durant l'estiu, segurament. No sé si teniu previst alguna cosa més o ja reprendeu l'activitat de cara al setembre-octubre. És que no se sap mai. Nosaltres sempre anem a rebre molt de les decisions que pren algú. Ara et dic que este cap de setmana, este diumenge, fem la Piraguada, l'altre és això, i després, nosaltres sempre estem alerta. Sí que al mes d'agost baixem una mica la intensitat de reunions i això, però estem a les vésperes també d'una campanya electoral a nivell nacional, que també ho veiem amb preocupació. No és que ara estiguéssim contents en la gestió que està fent el govern espanyol, sobretot en aspectes del Delta de l'Ebre, però també veiem una mica en preocupació que si tingués un govern del Partit Popular, que ja els coneixem, possiblement intentarien implantar mesures encara més complicades per al Delta de l'Ebre i per al Ter de l'Ebre. I el pla integral del Delta podria perillar si torna un govern del Partit Popular? Bé, el pla integral del Delta de l'Ebre és una peça més d'una sèrie de... Això és una altra història. Una peça més d'uns entramats. Tenim el pla de protecció del Delta de l'Ebre del Ministeri, tenim el pla Delta de la taula de consens, tenim el pla estratègia Delta del govern de la Generalitat. Cada un aquí va pel seu compte i cada un fa els seus projectes i cada un té les seves competències. Mentre anéssim així, no farem res. El que s'ha de fer és ajuntar-se tots, en gent del territori, que coneix el Delta, en gent tècnica del Ministeri, en gent de la Generalitat que també té competències perquè té competències en zones protegides. I el Delta de l'Ebre és una zona protegida per Europa. El que hauríem de fer és unir-se tots i establir uns criteris unificats i començar a treballar pel Delta. Això és el que hauríem de fer. Que sí, que en mesura de qui governa un lloc o un altre, doncs se dedicaran més o no se dedicaran més. Però el que hauríem de fer és això, unir-se i treballar. Per cert, què us ha semblat aquesta iniciativa d'aquest grup de propietaris, aquests 22 propietaris del Delta, que s'han unit per a demandar a l'Estat per la seva inacció durant aquests anys, sobretot des de la construcció dels embassaments, reclamen una compensació de 22 milions d'euros. Això és una maniobra molt respectable i nosaltres ho veiem bé. Però això, més que res, aquí es volen defensar uns interessos personals, uns interessos particulars, privats, i ens sembla bé, no té per què sembrar-nos malament. Tot el que sigui reivindicar, tot el que sigui posar damunt la taula unes problemàtiques, tant des del punt de vista privat com més col·lectiu, nosaltres ho veiem bé. Nosaltres no és la nostra guerra, la nostra lluita no és defensar ni interessos personals ni interessos
privats de gent. Nosaltres el que defensem és un equilibri territorial, nosaltres defensem a les Terres de l'Ebre, nosaltres defensem el que és això, un equilibri en base a l'aigua. Ja que tenim recursos, ja que tenim l'aigua, el que ha de fer és vindre més riquesa, més projectes, més... Ara volen ampliar el polígon Catalunya Sud, ens sembla perfecte, sempre quan vinguin empreses que siguin respectuoses del medi ambient. Ha sortit també algú en contra dient que això tentaria contra el Delta, contra... Bé, ampliar el Catalunya Sud és una cosa bona, o sigui, positiva, no es pot dir que no. Perquè si nosaltres no omplim el Catalunya Sud, les empreses que volen vindre aquí s'aniran a Tarragona i ens demanaran més aigua. És que s'ha de ser conscient i s'ha de ser realista. Defensar el territori s'ha de tindre una mica de màniga ampla i s'ha de veure diverses visions, no només visions concretes, més igual particulars, com medioambientalistes. Molt bé, Joan Antoni Panisello, portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna. Que vagi molt bé la piraguada de diumenge, esta 22a piraguada popular en defensa de l'Ebre. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, el que voldria dir, bueno, animar la gent que vinguin a la piraguada. Encara hi ha places lliures, tenim contractat de 65 piragües individuals i 45 de dobles. Que vinguin, que és una cosa, en fi, el riu se veu de fora d'una manera, de dins se veu d'una altra, encara que aquesta vegada la imatge no és massa bona. I que a l'acte final haurà una... farem com una performance molt vistosa i convidem la gent que vingui que, en fi, que s'ho passaran bé. Concentració a les 9:30 a Xerta, arribada i acte reivindicatiu a la 1:30 a la platja de Ferreries. Sobre la 1, més o menys. Sobre la 1:30. El que passa és que la gent, com té pressa per arribar, sempre s'adelanta una mica, però si sobre la 1, sí, entre 1:30, i entre mitja haurà una parada al Dove per esmorzar. Això sí, cada un s'ha de portar l'ho seu. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres, bon dia. A tots vosaltres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí, tornem dilluns, com sempre, ja saben, aquí a la primera columna. Molt bon dia, molta sort i salut.